Taio que jo avrei fiertat d'haver en aquest departament qualques aulles sense terra. Que hi n'a pas que 14 anys, se souhaite que de partir de l'escola agrícola t'ha continuat. Que emplegam amb 4 aules petites explotacions i salariat. Que entenia com se dice que mancam d'auliers i que les represes d'explotació se sent reals. Més que es dit també que els auliers són cada cop més nombrosos en muntanya. A la vez que no hi era veritat, hi ha una proliferació d'auliers o un envio de desaparegudo. E bé, que us vam anar a demandar en viatjant cap baix et Hautbiar. En la muntanya biarnesa, on se ha el famós romatge d'Ausa Wirati, que es dit que 3 de 4 explotacions ho troben pas reprenaire. Julian Lasalo, aulier a Ardios en Bat d'Aspo, que è president de la Comissió Instal·lació i Mà d'Obra a l'Institució Patrimonial de Hautbiar. Bonjour, que va? Ça va, clar. Així en village hem réussi a instal·lar 3 qui són venguts de l'exterior. Els 2 qui són, el troisième que s'ha agrandit i que acompanyeu de fer Maullós. I voilà, t'as un petit village en què hi ha 3 paisats de demés. Hi ha un acompanyament extraordinari, que si a la Cambra d'Agricultura, que si en les estructures que hi ha plusieurs. I cada cop que s'hi pot instal·lar un joint que cau, més t'ha plus petit ramat, t'ha plus venda directa, i a dins de plaça t'ha qualques joints instal·lats a tau. La venda directa que és una solució a qualques us. Ne pot pas estar a solució a tot el món, n'existe pas. Però que crec que totes les solucions que es poden articular i que hi ha una plaça a tots. I a veure quan s'hi reuseix a instal·lar que heu de guanyar. Em sembla que hi ha un munt que hi ha enveges de treballar en el nostre mestier per ahir. A un moment dat trobàvem pas que hi ha més de candidatures. Em sembla que això que havia met en mestier, de l'haver a conèixer, de l'haver defendut, de la formació berger-vaixer, que són autant de petites causes que han aportat per ahir. N'hi ha pas més el mestier desmudat per ahir. Les enveges que existen, el món que ho volen anar, que em sembla que hi ha per ahir. Són pastors que hi ha de competents, d'audes pas tot afectant. Ara que hi ha un centenar de salariats que són en estiva i que us havem qüestionat, que hi ha 2 terços d'aquells que reben de s'instal·lar, 2 terços, que és enorme. Que veiem aquest món que són capables d'aquerò. A vegades ne dic pas que prou que són capables d'estiu, que són baduts xefs d'explotació, de gestionaris, més que s'aprenen. Més déjà la capacitat a ocupar d'un ramat d'ovelles, d'amull i arromatge que l'han déjà. I era molt d'agrò. Jo que jo avrei fiertat d'haver en aquest departament qualques aulles sense terra. Per mi, espiat la França quinell, espiat el nombre de paisats que se'n van i que n'han pas repres i que l'han parteix a l'agrandissement o même els que ne demoren pas agrícola. I així que causam instal·lar joints sense terra. En espiant de proche que pareix completament sou, més que per mi que avem una filiera que són en aulles taplet i tapromatge i que creden a la filiera i que causen. Ne vau pas dir que és simple, que contrats era precaris, més en termes de revengut, com n'investeixen pràcticament pas, el resultat que té cop. El món hi ha pas miracles, si el que passa que ho pas investir. Hi ha vegades que cromben a ramat d'ovelles, que cromben a màquina mull, que tot. Que és l'investiment que hi ha. Més en mestier, que en vegades et dice que demora même, que hi ha de posar herba, que hi ha de menjar per bestiar, que hi ha llet de romatge, o de beteix, o de us vendre de millor possible. Aquello que demora la base. I al mateix temps que era canviat el regard de la societat, el regard dels clients, era atent a societats, que ens voleren d'una certa manera i pas d'una nyauda, que es cau adaptar. Era de pressió de l'administració. Penso que era diferent, que era passió i que eren velles, i quan
Quan era persona que ia naquele cas passionat, os obstáculos que os leva. Pas cheio de pena, mas que os leva às vezes a precisar. Michel Puchen Labordo auliè dell'anno de Baretus che triballo din guerra per ajudo della famiglia e cauques amics. Mes arestiu che senten da pignau de auliè che u guardo era suelios e montagna. Que é explotação familiar, abans que Rita paie mai, e alhora que sou just a menum, que encamem a ramai caitorin, sustot ramiga na nu e rai Jean-Baptiste também, que trabalham plus ou menos a massa, malgré que se é rica menum que. Pas herro de sós de poc, a pagar salariats, mas que o joven aprentis aqui o que comença é que vam veure si sen ben que partit a 2 anys que. E après ha più bestiat, ja tota la família, tots els nebuts, els amics que es troben sovint 15-20 persones que de moment rinde hesta que vam. El restiu que ja imprendre les huelles e que han tots en moda anciana. N'hi ha pas contrats, n'hi ha pas salaris entre et i ju. Qui deia les huelles que pagui la vacata recomina de borsa i que els primos que són a ju. Per contra, et que és muy, que s'ocupa plat de les huelles, el romatge que hi que de et, que de res paga. I que si ha sigut tots en atau en ancien temps, e que un pla continuar a tradició tant que es pot fer. En vilatge que havia que crei que era 83 explotacions, dia de avui n'hi ha 20-25 i demoren, el que vol dir que tots que s'agrandeixen més o menys i que cal mecanitzar. No pas com abans, que abans que se vedeva un anyet, caleva pas d'enviar sostre a la cooperativa, per tot, que sabem on no es vedeva pas de herra cap, però els sos que sabem que eren a casa. Tanis calar que herra més de fres quan s'hi ve cau carrer, hi ha herra de carcas en una explotació. 6.000 que hi ha sovint augment 900 de carca. Això que ha canviat terra en aquest mestier. Abans que caleva estar guaies, tanis calar que cau sabia sequir herra de comptes, que cau sabia sequir les lleis, que es cau reensenyar, a passar coneries a tot el món que s'ha de fer miei, però si n'hi ha pas que dicen de fer de tal manera, que cau fer de la manera que volen, no pas solide que sigui miei, però de fer com si n'he marcat que de fer miei i a tal si pas penalitzats, per moi els oiers o els vaquers que han besoin de tots els sos de poder continuar. Que hi n'ha pas que 14 anys, s'ha souhaite que de partir de l'escola agrícola de continuar. T'as eu paille, oui, de saber qu'il y a rien de suite, que me l'est agréable, oui. Et surtout que semblerait qu'il y a rien de het que més així, que t'as eu joint, qui comença a parler. Et ell no vaig pas dir de demorar, però si demoro que l'he tirat, i après solide que m'ha replacé, si demorava, però que hi ha material i que de plan que hi ha la continuïtat, quand même. El departament de las Pirineos Atlánticos que è purme productor de rumages bordales en França, d'ap 250 tonos de rumages estivos produïts cada any. Cada estiu que són autors 1.000 trupets que estiven en haut biar, 3.000 xivaus i cavallos, drin de 1.100 cravos, 3.000 erats d'abellers, 22.000 vacos i 80.000 ossuellos. Regis Carrero Arruget que prefere guardar trupets més petits i que s'ha amassat d'ap cada un dels productors en tant d'emplegar a un salariat tots amassos, que la retrobam a la Runs en Bat d'Ausau. Quimba! Oh, que va haver pla per aquest temps, era ensoleillat, que mulli a la mà i que hi ha un romatge tradicional a l'anciana. Que soy sol sur l'explotació, que hi ha un trupet de 140 ullos. A l'hivern, que emplegam de 4 des petites explotacions un salariat, un salariat, que depèn, que són fills o garçons que vienen pendent 7 mesos
du 1er de novembre fins al 31 de maig, fins que ha pujat a la muntanya. Aquest salariat que passa d'explotació a explotació, un dia per setmana, que hem 5 explotacions, i que va a 6 explotacions un dia per setmana. I que és el pla que ens permet a nosaltres deixar au de causa du quotidien, du treball de tot dia, que ens deixa un de temps lliure. Un salariat que és el treball de tot dia de lloguer, que va soignar les olles, que va mullar, que va al romatge, que les va sortir anar a pêche, que s'ocupa com jo o com els meus col·legues de l'explotació de A din coseta. En els temps anciens, ja verolios, que s'aperaven els bailets, n'era pas pejoratiu, que s'aperaven a tau, als cops, que n'eren pas pagats, que viven a casa, que us daven de què menjar, que dormiven, que us lavaven, que feien part de la família. I ara tot això que ha evoluat, ara que s'emplea monde qui a Biscops han fet estudis d'agricultura que saben caucaré, quand même. Et la legislació del treball que em pausa de pagar i que són obrers o salariats com en les usines o a tau. És complicat de trobar salariats perquè el món que hi ha aquí, que n'hi ha eres, més de bus, menys. Hi ha món que volen estar o vies o paisats sense saber caucaré en el món agrícola, que arriben de la vila o d'un seidun i no coneixen pas res de causes. Cauquesus que s'hagam d'aprendre, més les grans explotacions que volen salariats que au dia treballen, soignen les olles, mullen, condueixen el tractor, causes tècniques, món qui volen treballar no coneixen pas forçament, més sur el nombre que n'hi ha cauquesus. L'instal·lació que crec que és la més important en França, en el País Basc dels joves agricultors, en Bearna. Més que és difícil per que cauteres, i les terres que es fan de menys en menys usades per els agricultors, que ja també les construccions o que ja l'ell t'ha moderat tot això, més el més important a instal·lar que la terra. Més que ja monde t'has voler instal·lar, que ja pensi més de demanda que no s'hi pot instal·lar. Pensi que el mestier n'espera pas, per que diria més que torna a la moda. Per exemple, de 10 o 15 d'anades. Per el món que volen tornar a la natura, a el mestier que hi ha de bestiar viu, olles o vacos, també en muntanya, o cavallos també, i el més important que hi des de morar a casa, en la vallée, i que hi ha joves qui volen aquerò. El mestier d'aulier cada un és un canviat d'apuixir de mecanizació i una nova organització de treball que passa per salariats i no pas mai tant per a família. Més és fonamental que demoren els medis i aquest mestier plurimil·lenari que d'enguero veros moments de viure.